Ei, què passa? T'agradaria anar a un festival de música, Però encara no pots anar-hi. A mi eixos festivals em recorden els corrals del segle XVI. No, eren corrals on vivien només persones. Uf, m'explique fatal. Vine, ens n'anem de festa. El corral o corrala era un edifici de gent humil amb un pati interior molt gran. Muntem un teatre? És molt fàcil. Poses un entaulat ací i ja tenim l'escenari. Per al públic dret, el pati. Als laterals, uns bancs i unes graderies. I aprofitem les galeries amb els balcons i les finestres com si foren llotges. Ja tenim un teatre. Bé, és prou bàsic, sí, però funciona. Ups, la Godzilla! És qui vigila que ningú es cole. Has pagat l'entrada? Fes-ho, o et portarà a la presó. Tranqui, jo convide. El corral va ser la transició de fer teatre al carrer a fer-ho als edificis teatrals actuals. Estava gestionat per una confraria que el llogava una companyia teatral. Part dels ingressos anaven a la caritat. És el naixement del teatre comercial en el barroc. Compte, els mosqueters! Eren els més escandalosos i assistien drets a l'espectacle. Al pati només entraven els homes de classe baixa. Les dones de la mateixa classe social anaven a la cazuela. No caps? Espera. Apretador! Una miqueta incòmode, no? Si fores una noble rica, aniries als llocs més alts. Així. Darrere una gelosia, per veure sense ser vista. Millor? Clar, sempre hi ha hagut classes. Fins i tot el mateix rei acudia d'incògnit. En les graderies i bancs seien els artesans i els mercaders. Uau! Eixe no és Lope de Vega? Un dels autors del teatre universal que més obres ha escrit. 1.500! Tothom al mateix espai, però separats per la seva procedència social. Tot un reflex de la societat del moment. Comença la funció. Una comèdia de capa i espasa. Fi del primer acte. Ara fan una peça breu, un entremès. Comença el segon acte. Un nou entreacte, una jala. El tercer acte. I de fin, la discreta enamorada. Espera, ara arriba la festa final. Ja han passat 3 hores? S'ha fet de nit. Hem de tornar-hi. T'ha agradat? Una bona notícia. Encara existeixen corrals de comèdia avui a Alcalá de Henares i a Almagro. Podràs seguir gaudint de teatre clàssic al seu espai original. Ei, estàs feta tota una mosquetera!